Arriba el moment de presentar Compte'n l'Horta, un treball d'Edicions del Bullent que ha sigut coeditat amb l'Associació Cultural El Barranc de Paiporta, un llibre molt especial, entès de Julià Vinent, de Carles Cano, de Félix Sempere, d'Antoni Torreño i amb il·lustracions d'Antoni Laveda. I parlem amb els autors. Félix, què trobem així dins a Compte'n l'Horta? Així n'hi ha doncs, quatre rondalles que hem escrit, així, quatre i una d'iniciació. Són unes rondalles que havíem fet en l'Associació Cultural del Barranc de Paiporta. Nosaltres fem tots els anys, acostumem a fer un barranc d'art en el qual fem unes exposicions cap al Nadal i fem una reproducció seriada, o gravats o xerografies de l'autor. En aquesta ocasió, l'any passat, volíem fer-la sobre les il·lustracions del nostre company i amic i veí Antoni Laveda. I en lloc de fer una il·lustració, una serigrafia, doncs vam decidir que seria bé fer un llibre il·lustrat per ell. Aleshores, com nosaltres havíem fet, en la nostra revista havíem publicat ja un parell de contes de Julià Vinent i de Carles Cano, doncs hem afegit ahir el Toni Torreño i jo i vam fer aquestes rondalles que els han fet en coedició amb Edicions del Bullent. Julià, a tu t'ha tocat, mira si he corregut terres. Sí. Contes la rondalla, fins a on pugues contar. Bé, és una rondalla que explica la història d'un home que té uns amics molt bromistes i que en una d'aquelles els ocorre de fer-li una grossa, que aprofitant que l'home se queda dormint mentre va a treballar, li fan pegar la volta al camí i no n'explica més. Antoni, com ha anat el treball de la il·lustració? T'ho han posat fàcil, t'han donat molta guerra... Facilíssim. Poques vegades he tingut tantes facilitats, tant de recolzament, l'acceptació i, a més, el tema que estava ben a prop, a la porta de casa, com aquell que diu. Ha sigut molt gratificant fer-ho. Carles, a tu t'ha tocat el butoni. El butoni, sí, que és com li diguem en l'Horta... I Miquel. Miquel i el del butoni, sí. Sí, bueno, és una, en realitat té forma de rondalla tradicional i és la història aquella del dimoni que li ven, un que li ven l'ànima al dimoni. En realitat no li ven l'ànima, sinó fa un bescanvi a canvi de fabricar un pont. És una rondalla que se conta en més llocs, se conta també en Suïssa i en Alemanya i en França. Ponts d'estos del dimoni n'hi ha a muntó, no? I, bueno, doncs jo li he donat el caràcter hortolà, no?, del xicón que és de Paiporta, que festeja a l'altra vora del barranc i que quan hi ha barrancà ha de pegar tota la volta per Catarroja perquè està enemistat amb els de Picanya i li cardaran, no? I aleshores el dimoni se'l troba pel camí i fa un tracte amb ell, però al final, bueno, li és bé perquè sempre hi ha que... El caràcter dels hortolans és això, d'enganyar fins al butoni. Félix, ja tu t'ha tocat el follet, que abans has presentat l'Associació Cultural del Barranc, però no has parlat de la rondalla que t'ha tocat en sort. Sí, això és la història del follet, el follet posa noms, que explica del per què en tots els pobles la gent té el nom i el mal nom, perquè el nom dels rius, el nom de les muntanyes, i en aquest cas sobre Paiporta es parla d'uns xiquets, tres xiquets que van a... estan preocupats i pregunten al seu avi, al seu iaio, li pregunten per què el poble es diu Paiporta i per què la gent té els mals noms, i la rondalla explica el per què es diuen Paiporta. El topònim. Juli, se posareu molt d'acord en seguida cada un quina rondalla tenia que contar o heu tingut llibertat? Sí, sí, hem tingut llibertat total. Cadascú ha contat la història que ha volgut i la que se li ha ocorregut. No n'hi havia cap pacte ni cap tipus de condició a l'hora d'escriure les nostres rondalles. Ara tenim este Compte'n l'Horta, però hi haurà una continuació? Toni, tens més ganes de treballar en esta gent o...? Sí, la veritat és que tinc ganes de fer alguna cosa més, continuar treballant i continuar, en certa manera, reivindicant un paisatge, com és el paisatge de l'Horta, o reivindicant aquestes rondalles que alguns ens han contat ja de menuts. I ara les vegem ahir reflectides en el llibre. Vinga, ara ho has posat bé, reivindica l'Horta.
Reivindica. Reivindica el paisatge de l'Horta, el volem per a deixar-ho en herència. Carles, Dies. Com ha estat... perquè tu havies participat ja en llibres semblants o... En algun llibre col·lectiu sí que he participat, sí, en diversos. Però una característica tan peculiar. No, tan peculiar no. Va ser molt curiós, perquè en realitat el llibre es planteja perquè el Barranc va fer, amb motiu del centenari d'Enric Valor, una revista especial sobre les rondalles. I aleshores a Juli i a mi ens van demanar que per què no escrivíem una rondalla i les van publicar. I aprofitant que ja teníem aquestes dos, que les il·lustracions a més les havia fet Toni, ells van dir... pues tenim ja la meitat del material, per què no fem? I aleshores Fèlix i Toni van fer dos rondalles més i jo crec que ha quedat una edició ben bonica i ben espectacular i ben xula. Moltes gràcies als quatre per haver portat Contant l'Horta, Julià Vinent, Carles Cano, Fèlix Empere, Toni Laveda i salutacions a Toni Torreño. Toni Torreño. Ara hem de fer, bueno, este era Conta'm l'Horta Sud. Ara hem de contar l'Horta Nord, que és on jo visc, a Godella. O sigui, però que... què dirà el Barranc? Però què dirà el Barranc? El Barranc passa per Xiva i podem fer una desviació de... podem dir Conta'm les séquies i contem la de Faitanar, Favara i la de Mocada, que és la que passa per Godella. Fantàstic.